el 4 de 9, el Ramon Garri també anant-ho, els terços que no poden agafar cames als quarts, amb els dos arriben bé, una petita correcció, diuen que sí, i per tant, ara sí, intent vàlid de 4 de 9 en folre dels castellers de la Vila de Gràcia, són en gralles, i ara sí, ja tenim per la història el primer 4 de 9 de la Camilla Blau Maria dels castellers de la Vila de Gràcia. Josep, que sí que vas anar parant l'encaix de terços i folre, no? Serà el part més complicat. Sí, fins a posar 600 serà el més complicat, que requerirà aquest 4-9. De moment puja molt ben parat, se l'hauran de creure i avançar amb un castell que de moment té 600 col·locats i pinta bé. 600 col·locats i pinta bé, comencen a pujar els gossos, comencen a pujar les japonetes, i hi ha un problema amb una de les regles, l'acabat del sistema de futbol està més carregada que les altres, però ja tenim dos gals fins aquí, no havien arribat mai ni a l'assaig, ara que problemes d'aquí, seria bo que no s'estiressin més, gossos col·locats, i que ja tenim la capsuleta d'alta, que l'han fet que sembla bé, per no estirem molt el castell nivell d'aquí, però vam dominant, vinga, capsuleta col·locada, atenció de Gràcia, que serà una bona porta a fer història. Capsuleta col·locada, espera que ja està, vinga, tira els peus de peu, ja ho tenen, 4 de 9 en tot. Impressionant castellers de la Vila de Gràcia. Han fet un 4-9 d'aquells que han anat remogudet, però un pèl de formar, però no semblava pas el primer. Impressionants. Han descarregat un 4-9 amb molta tranquil·litat, en Serenó. Els homes del folre també amb molta tranquil·litat han pogut aguantar el castell, i els castellers de Vila de Gràcia que entren per la porta gran amb la història d'aquest castell, el 4-9 en folre, que s'apunten per primera vegada al primer intent. Entrega el barret, el primer intent, entrega el barret, impressionant, castellers de la Vila de Gràcia. Grans amb aquest 4 de 9 en folre de Gràcia. Ja tenim 3 colles dels alumines que poden fer la tripleta. És a dir, sense espera, una diada de la Mercè impressionant. Però cal dir-ho, ha estat un 4-9 molt ben treballat, han esperat una mica la mida, la regla que anava a l'esquerra del Ajuntament de Gràcia s'ha anat tancant, la del davant s'ha anat obrint una mica, semblava que d'aquí ens tindria problemes, ho han dominat bé, però han tingut un gran cert, el castell ha anat ràpid, ha pujat ràpid, han col·locat els dos amb front i tot, no han tirat avall, una primeta més, l'han carregat, jo crec que perfectament, i la descarregada, que és quan ha començat Josep a patir a nivell de terços. Sí, és normal, s'ha començat a estirar un pèl, un de quarts, però és normal, amb un 4-9 al primer intent, què més podem demanar amb un castell que amb moltes colles, per exemple la colla del Xiquets de Valls, l'altre dia només no va poder carregar, no? I avui, després de descarregar el 5-8, el 3-9, com dèiem, en la tercera ronda, després de tants dies de Festa Major a Gràcia, intenten el 4-9 al primer intent i el descarreguen. Impressionant, han tret el barret una altra vegada. Doncs tornem a estar-hi moments de rècord d'aquest